tenim el plaer de presentar el llibre de Joan Armenguer, que ens acompanya, Abdon Terradas, primer alcalde republicà i socialista. Joan Armenguer i Ribas, figuerenc, però molt llunyanes del Camp de Tarragona, però també properes en moltes coses. És economista, i és estudiat d'autònom. Jo vaig estudiar en aquella època una mica abans de la central. Economista, polític i autor de diferents llibres i publicacions. Va ser alcalde de Figueres entre els anys 1995 i 2007 i va estar 24 anys al consistori, comptant des de la seva elecció com a regidor l'any 1983. Crec que és la persona que més anys has estat, potser el segon que més anys has estat dedicat, el primer, no? Que més temps ha dedicat a l'Ajuntament al municipi de Figueres. Ha format part del Consell Executiu de la Federació de Municipis, va ser president de la Fundació Salut Empordà, vicepresident del Consorci Hospitalari de Catalunya, vicepresident primer de la Fundació Gala Salvador Dalí i membre fundador de la Fundació Ernest Lluch. En l'actualitat és delegat de la Fundació Catalunya Europa a l'Empordà i voluntari de la Creu Roja en el projecte de microcrèdits. Bé, en l'àmbit de les publicacions cal destacar el seu llibre Gent de l'Empordà, publicat el 2015, dedicat a 40 empordanesos il·lustres i singulars, com Pep Ventura, Salvador Dalí, Josep Pallach, Maria Baig, Pasqual Maragall o Narcís Monturiol, per citar-ne alguns. La llista és llarga. Del 1993 al 2021 ha fet nombroses publicacions especialment vinculades a l'Empordà, la seva gent i el seu desenvolupament econòmic. Com el protagonista del llibre, Joan Armenguer, el llibre que ell va escriure, també, com ja hem dit, va ser alcalde de Figueres, però contràriament a l'Abdon Terradas, ell va ser 12 anys, mentre l'Abdon Terradas no va arribar als 12 mesos, en dos períodes diferents, de molt interès tots dos, dels quals ens parlaran. En dues etapes, les de, en aquest cas, Joan Armenguer i Abdon Terradas, estan separades per 150 anys. Són 150 anys de la història del nostre país. Una, la de Joan Armenguer, es va produir després de l'aprovació de la Constitució del 78, la d'Abdon Terradas va tenir lloc en un context molt diferent, el de la Constitució de 1845. Evidentment no és el moment de parlar de les bondats o els defectes o les limitacions de la Constitució del 48, però sí que val la pena recordar alguna mica el perfil de la Constitució de 1845 per situar el significat de la figura política d'Abdon Terradas. La Constitució del 1845 va estar vigent fins al 1868, tret d'un breu parèntesis, conegut amb el nom del bienni progressista entre el 54 i el 56. Doncs bé, aquest bienni, el Partit Progressista va intentar fer algunes reformes en l'etapa de Regnat Isabel II, a una constitució feta pel Partit Moderat, que, amb el que volia, d'alguna manera, fer elecció directa dels alcaldes, etc. Però en tot cas, és a dir, aquest breu període del bienni progressista, fa aquest petit parèntesi en una Constitució, i aquesta és la qüestió que m'interessa, que jo crec que és important remarcar, en el que hi ha la preponderància de la figura del rei o la reina per damunt de les Corts, molt evident. L'Estat és de confessionalitat catòlica i hi ha un sufragi censitari molt limitat a determinats persones, homes, per suposat, no determinat nivell econòmic, etc. L'Abdon Terradas va néixer el 1812, just 3 mesos de l'aprovació de la Constitució de les Corts de Cádiz, i va morir el 1856, als 43 anys, per tant va morir molt jove. La seva vida va estar sempre vinculada a la lluita política i cultural en una etapa enormement convulsa des del punt de vista polític i social, marcada en la crisi de l'antic règim. Després de la Revolució Francesa de 1789, ell tenia una cultura
molt directament o molt arrelat en l'experiència de la Revolució Francesa, va estudiar a França, etc. Va marcar-li, evidentment, la invasió napoleònica I, producte de la corrupció sistèmica de la monarquia borbònica, el conflicte dinàstic entre els partidaris de la reina Isabel II i el germà del seu pare, Carles Maria Isidre, després, i les conseqüències de la revolució industrial amb el sorgiment del proletariat com a nova classe social. Aquests, diguéssim, són tres dels elements claus que ens ajuden a entendre la figura política d'Abdon Terradas. En paraules de Frederic Rahola, pocs cabdills foren com ell tan estimats pel nostre poble, diu Frederic Rahola. No hi havia a Catalunya fins al 1856 o 1857 moviment revolucionari que ell no inspirés o dirigís o en el qual no prengués una part activa. Per tant, estem parlant d'una figura política del segle XIX que està considerada com el pioner del republicanisme federal, en opinió dels biògrafs moderns, Carles Rahola, Josep Soler, Joan Armenguer, entre altres. Tot i així, Abdon Terradas també va conrear alguns gèneres literaris com el periodisme, la narració o la dramatúrgia. Va ser fundador a Barcelona, va viure a Barcelona, va viure uns anys, fundador del diari El Republicano, així com els periòdics El Porvenir, La Unió i La Campana. I en l'àmbit teatral, segurament aquest ho coneixereu, va destacar la farsa, l'obra de teatre, que és una farsa sobre la monarquia, sobre la institució monàrquica borbònica, El rei Mico Micó, que en la seva època va tenir un gran èxit. Tot això va fer que Abdon Terradas fos una persona molt coneguda i ja amb força autoritat en la vida política, no només de l'Empordà, va ser en aquest cas, és a dir, ja dic, alcalde de Figueres, sinó també a Barcelona. Un cop fet aquest context, diguem-ne, ara sí, passo la paraula a Josep Lluís i després parlarà el Joan Armenguer i tindrem ocasió, si així vulgueu, de poder intervindre o fer preguntes o tenir diàleg sobre la figura d'Abdon Terradas. Molt bé, doncs bon vespre a tots i a totes. Quan en Joan Armenguer va plantejar la possibilitat de presentar el llibre, vaig dir que sí de seguida, que ho féssim mitjançant el paraigua motor d'Òmnium Cultural i a la llibreria on ho vull fer, la llibreria Zerà. Conscient, com comentàvem ara abans de començar l'acte, que el que representa la Catalunya de la primera meitat del segle XIX és en general poc coneguda. De tal manera que fins i tot són molt més coneguts episodis que van tenir lloc al llarg del segle XVIII que no pas a la primera meitat del segle XIX. I resulta que en el cas de Terradas, doncs ell és un home de la primera meitat del segle XIX, per tant, d'alguna manera és víctima d'aquest desconeixement. Al llibre apareix l'amic Zacarías Anar, president d'Òmnium, ja ens ha parlat de l'autor i ens ha parlat també del personatge. Apareix en una col·lecció que es diu Perfils empordanesos, per tant, té com a objectiu fer conèixer les biografies en un format breu, perquè el llibre no és una expressió falsa o inútil dir que és un llibre de butxaca, simplement perquè jo no l'he posat a la butxaca, físicament a la butxaca d'uns texans per venir cap aquí caminant mentre la meva dona aparcava, perquè si hagués hagut d'aparcar jo, diguem això, no s'hauria produït perquè no en sé. Perfils empordanesos, cosa que m'ha fet pensar immediatament en llibres de perfil similar que tenim nosaltres aquí al Camp de Tarragona. Estem parlant de dues grans regions del país, dues planes, en el cas de l'Empordà una plana riallera, en el cas del Camp de Tarragona una plana petrolioquímica, sovint amb enfumata negra, com hem pogut veure i patir no fa gaires setmanes. Són dos territoris que semblen llunyans, ho apuntava abans en Zacarías, però de fet ja veurem com els elements de connexió són francament molt i molt notables.
Primer perquè és un territori, l'Empordà, que oscil·la bastant en la dinàmica d'amor i odi, si es pot dir així, entre Girona i Figueres. El Camp de Tarragona oscil·la força en la dinàmica, no la batejaré per dir que demà diguem-ne algú pugui dir segons què en boca meva, entre Tarragona i Reus, Reus i Tarragona, i en un paper menor el cas de Valls. Tot i que, com deia Rovira i Virgili, són ciutats, les ciutats del camp són molt diferents. Tarragona la calma, Valls l'equilibri. En el cas de l'Empordà, bàsicament això és Girona i Figueres, aquí tenim dues de fortes i una altra no tant, com és el cas de Valls. Fent aquestes connexions o relacions entre un territori i un altre, aquí es parla d'un personatge que va en algun moment estar molt directament vinculat a Doterrades, com és en Francesc Sunyer i Capdevila. Doncs bé, Francesc Sunyer i Capdevila, que va ser ministre d'Ultramar, com el Manuel Valls, també és ministre d'Ultramar, va ser ministre d'Ultramar per molt poquet temps, penso que no, diria que no va arribar ni un mes, crec que no va arribar ni un mes. És curiós perquè com a personatge va ser una persona que va estar una temporada desterrada a la ciutat de Tarragona. Per tant, persona directament vinculada a Terrades, durant un període de temps desterrat a la ciutat de Tarragona. Clar, estem parlant de Terrades com un dels grans noms, diguem-ne, el primer nom, de fet, del republicanisme català, i un altre nom que també s'hi vincula doncs és el cas de Clavé. Ja ha sortit el nom en més d'una ocasió. Josep Anselm Clavé, de qui es diu que va posar música a una peça escrita per Terrades, no s'ha pogut comprovar, tampoc no s'ha pogut desmentir. Doncs bé, Clavé va ser governador civil de Tarragona, una altra connexió si es vol, i una altra encara també és el cas del president de la Primera República Espanyola, per tant, més republicà com president de la República, no hi deu haver ningú més, doncs el cas d'Estanislau Figueres, que durant molts anys va viure a la bonica ciutat de Tarragona, on hi ha una placa que ens ho recorda a la plaça del Pallol, que és on tenia el seu despatx, el que avui en dia el seu bufet d'advocat. Vull dir amb això que, de la mateixa manera que quan conversa amb en Joan Armenguer per telèfon deia home, potser el personatge de Tarragona no deu ser gaire conegut, de vegades hi ha, des d'aquest territori que anomenem la Catalunya Nova, una certa tendència a una certa expressió de fatiga en veure determinats posicionaments tradicionals de concepció del país. Hi ha una Catalunya que és la Catalunya de veritat, que és la Catalunya vella, sobretot l'Empordà, Vic i Montserrat, ni en parlem, això que no es toqui, i després hi ha tots aquells que hi ha de Sitges per avall, diguem-ne que ja són una altra cosa, que a més parlen d'una manera diferent, no diuen noi, sinó que diuen xiquet i que ballen sardanes des de fa 4 dies, com si diguéssim, no? Bé, en el fons, del que es tracta és que la realitat sempre va per damunt dels tòpics i dels prejudicis, i aquí veiem com aquestes connexions, aquests contactes han existit. Per tant, Terrades avui, si pot ser desconegut per molts tarragonins actuals, no és perquè sigui de Figueres, sinó perquè hi ha, en l'actitud nacional dels catalans, hi ha una ignorància profunda de la nostra pròpia història col·lectiva, no pas per un motiu de naixement territorial. M'ha agradat llegint aquesta biografia, com diria aquell, apte per a tots els públics, és a dir, que ho pot llegir qualsevol persona, tingui o no tingui formació històrica. M'ha agradat els detalls en què va precisant alguns elements del seu mandat com a batlle, encara que en fos durant un període de temps breu. Per exemple,
el fet que, més enllà de la definició socialista, un plantejament del republicanisme històric català que al costat del federalisme, ja en parlarem, sempre havia estat molt important perquè estava molt influït pel republicanisme francès, com era el laïcisme, com era la laïcitat. Per tant, una cosa és l'anticlericalisme dels capellans i l'altra és la laïcitat. És a dir, és separar exactament, una cosa són els poders públics i una altra és la religió. I la religió cadascú té la seva sempre. Però ni els poders públics s'han de barrejar amb la religió, ni la religió s'ha de barrejar amb els poders públics, perquè si no, això dona lloc al que coneixem com a nacionalcatolicisme, ja sabem com acaba. Dic això perquè a l'Ajuntament aquesta expressió de la laïcitat en Terrades va vetllar perquè així fos, i els seus plantejaments d'una persona d'esquerres en aquella època en què ser d'esquerres era sinònim de ser republicà, si tu deies que eres republicà no calia que diussis que fos d'esquerres. Ara, diguem-ne, ser d'esquerres no vol dir necessàriament ser republicà, de tal manera que algunes de les formacions polítiques més importants de l'estat espanyol que s'autoqualifiquen d'esquerres són, diguem-ne, el fonament i el suport més fonamental de la monarquia espanyola. M'ha fet gràcia veure que quan demanen ajuda, subvencions, si no recordo malament, que és per algunes processons o alguns actes d'allò, diuen no, nosaltres això no ajudarem ara. Quan s'acabi el processó, el que sí que farem és plats de sopa gratuïts, diguem-ne, per la gent pobra del poble. Bé, no sé, això aquí potser l'Ajuntament de Tarragona s'hauria de proposar si quan s'acaba el processó de Santa Tecla o de Sant Magí, en comptes de les autoritats d'anar allà desfilant, potser fer si no un plat de sopa, una hamburguesa o alguna cosa una mica més consistent. Hem dit abans que hi havia connexió entre Claver i Terrades. Ell insisteix molt en dir que estem parlant ni més ni menys que del primer alcalde a tot l'estat espanyol republicà i que ell mateix s'autodefineix també com a socialista. Això és importantíssim, perquè no estem parlant d'una gran ciutat com Barcelona ni de la capital de l'estat com Madrid. Estem parlant d'una ciutat, evidentment, pels de Figueres és la més gran del món en altes dimensions, però això sí que té una importància molt destacada i una importància molt singular. Ell va fer un himne que es deia La Campana, a la qual se li atribueix la música de Claver. No se sap si va ser així o no. Sí que, en canvi, Claver va fer una peça coral que es deia La Revolució, que ho pronuncio així per singular. Fa anys vaig tenir una entrevista amb el Fidel Castro i m'ha quedat això que no sé dir revolució, em surt sempre revolució, doncs bé, que va ser l'obra que va fer Claver en homenatge, en honor i en memòria d'Abdó Terrades. És cert que la seva peça que el va fer més popular, no només a l'Empordà, sinó a la resta del país, va ser l'obra de teatre Lo Rei Mico Mico. I he dit Lo Rei Mico Mico perquè era l'article general a tot el Principat de Catalunya, l'article masculí era l'1. Encara tenim alguna gramàtica de principis del segle XX que diu els articles en català, article masculí l'1, article femení l'A, i ell em posa l'1, a baix posa nota. Ara s'està posant de moda, en comptes de dir l'1, dir els. Quan tota la vida hem dit l'1, bé, volia dir que aquest l'1 abans era general a tot arreu, com era general aquí també, que les indiques en Joan, etc., o que aquí també parléssim salat. Si serà més lluny tenim escorn al bou al costat, que alguna cosa vol dir. En el llibre, en aquesta biografia, té la gràcia que la situa en un context determinat, és a dir, no és un poet que apareix allà com si res un senyor que es diu Terrades, sinó que dibuixa un escenari en el qual hi ha, per una banda, el poder i per l'altra hi ha l'oposició al poder. I el poder què és? El poder genera el que en podríem dir una veritat absoluta, que és la veritat oficial. I aquesta veritat absoluta és la que acaba en via. Què és el que acaba en via? L'oligarquia econòmica i política, la jerarquia catòlica
i la monarquia. Això és el poder. I davant del poder que hi ha l'oposició. I l'oposició accepta la maçoneria, que també cap en via, tota la resta cap en misme. És a dir, què és? És el republicanisme, és el socialisme, és l'incipient feminisme, és l'incipient anarquisme, és el protestantisme, és l'espiritisme, és el vegetarianisme, és l'higienisme, és el nudisme, és tot el que us pugueu imaginar que no lliga, que no encaixa amb la veritat oficial. Aquests són immediatament els dissidents, els heterodoxos, els que estan en contra, diguem-ne, de l'ordre establert. I això és interessant perquè dibuixa un espai molt ampli de complicitats. Complicitat que tenen en vida, però que tenen també durant en mort, perquè molts d'aquests, quan es moren, els cementiris es retroben. Es retroben junts, republicans, maçons, socialistes, protestants, no sé què més, amb un racó, normalment deixat de la mà de Déu, mai tan ben dit, però en aquest cas Terrades també es pot dir que ho tenia tot, perquè era republicà, era socialista, era carbonari, si es vol una societat secreta, evidentment, amb connexions amb el que tots plegats entenem com a maçoneria. Però això és molt important de tenir en compte perquè si no, no s'entén l'evolució no només d'una ciutat determinada, sinó el conjunt de la societat. Abans parlàvem amb l'autor del llibre com un dels grans grups editorials protestants que hi havia a Catalunya tenia la seu a Figueres. Però és que resulta que el cap d'aquests protestants de Figueres al mateix temps era el cap local de la maçoneria i també era, diguem-ne, regidor republicà a l'Ajuntament de Figueres, és a dir, que quan les coses anaven mal dades, si no rebies per una banda, evidentment rebies per l'altra. El llibre ens permet també acostar-nos a altres realitats que evidentment, aquí una d'elles no la tenim properes, el que és les vicissituds a l'entorn del castell de Figueres, que evidentment sí que ens cau molt lluny, però que ha marcat també la vida de la ciutat perquè allà ha estat escenari de fets històrics realment molt importants i m'ha interessat a mi particularment també tot el relatiu a les explicacions sobre l'anomenada milícia nacional, tot el que és un element força desconegut i que en canvi al llibre s'explica i s'estudia amb el màxim interès. M'ha cridat l'atenció també, evidentment, la proximitat de la frontera franco-espanyola, evidentment això de Franco i espanyola ja queda clar que és una frontera que nosaltres ja l'hem posada, ja la volem, no? La frontera franco-espanyola, els dos exilis de Perpinyà, però encara m'ha cridat més l'atenció, és una dada que se m'escapava, el fet que hagués anat a estudiar a Perpinyà. Això sí que és un element que algú hauria d'estirar el fil, és a dir, com és, eren els jesuïtes, com és que gent de l'Alt Empordà, en comptes d'anar a estudiar a Girona o a Barcelona, se'n va estudiar a Perpinyà. I al final que acaba parlant francès amb molta més solidesa i amb molta més fluidesa que no pas el mateix castellà. Això sí que està dit, perquè veure fins a quin punt això era una opció individual o és que hi havia entre algunes elits intel·lectuals, diguem-ne, progressistes, Perpinyà, evidentment, annexionada a l'estat francès, per tant, llibertat, igualtat, fraternitat, republicanisme, laïcitat, tot això ben barrejat. Bé, en definitiva, és un llibre, òbviament, recomanable, jo m'ho he passat molt bé llegint-lo, es llegeix amb moltíssima facilitat, són 135 pàgines amb bibliografia inclosa, i cosa que em permet d'acabar amb aquesta darrera consideració. Sovint es parla de l'Empordà allò com el paradís de les ments, una gent que ha donat una quantitat de genis i personatges importantíssims. I és veritat, per això que us he fet aquí
gent de l'Empordà, i jo potser a casa tinc un diccionari d'empordanesos, potser que existeix un altre que no és el teu. Potser és un només de l'Empordà, potser és... Jo quan arribi a casa m'ho miraré. Per internet és possible. No, en llibre de fet. Jo quan més arribo a casa ho miraré perquè me n'he recordat quan venia cap aquí, no? Aquí també hi ha personatges d'una gran solidesa. Ja que parlem de republicanisme, ja que parlem de federalisme, que són tots dos senyals d'identitat de l'esquerra catalana, com en el seu moment va escriure Gina Boles en un llibre molt interessant, el màxim teòric del republicanisme federal, del federalisme republicà, del republicanisme o del federalisme al segle XX era un tarragoní que es deia Antoni Rovira i Virgili. Per tant, això deixem-ho clar aquí. I això m'acaba amb una anècdota, com diria aquell, de bon rotllo que diuen ara, de bon rotllo. Quan van camí de l'exili, Rovira i Virgili, ja poc abans de passar la frontera, es troba a Roses amb el seu amic Carles Pissunyer. I Espanya a Barcelona, conseller en cap de la Generalitat, ministre a Madrid, etc. I era un dia que, contràriament al de pocs dies abans, feia un dia magnífic, un dia amb molta llum, etc. I Rovira i Virgili, allà veient la badia de Roses, diu, amic Carles, fa un dia esplèndid, fa un dia tarragoní. I en Carles Pissunyer li diu, home, m'esteu dient això com si fos una mena de menysteniment cap a l'Empordà, de cap de les maneres. Elevo l'Empordà a la categoria del Camp de Tarragona. Doncs això. Gràcies i felicitats per Bé, bona tarda. Gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència, a Òmnium i el seu president per l'acollida i fer possible aquest acte, i en Josep Lluís que volgués acompanyar i fer d'amfitrió en aquesta presentació. I la llibreria per acollir aquest acte, que el meu interès per portar en tot Errades avui aquí és, i ho has dit d'alguna manera, Josep Lluís, per projectar una figura que va més enllà del propi Empordà. Ell ho ha explicat a l'inici, és un personatge poc conegut. En l'àmbit acadèmic sí que té el seu reconeixement, té el seu prestigi. Hi ha algunes publicacions, algunes biografies de fa anys. Josep Soler Vidal en va fer un llibre al principi dels anys 80 que el titulava El primer apòstol de la democràcia catalana. Jaume Guillemet va fer la seva tesi doctoral i també el situava com el primer dirigent republicà català. És a dir, en tots els treballs que hi ha hagut se'l presenta com el precursor. Un precursor que va tenir, com s'ha dit, una vida molt efímera. Va morir als 44 anys i va morir desterrat a Cadis, en el poble de Sidònia, i les seves restes mai van poder ser recuperades i van quedar a la fossa comuna d'aquest poble andalús. Va tenir diferents desterraments, també un molt a prop d'aquí, és a dir, a Vilafranca. Vilafranca també hi va estar desterrat. En aquells anys hi havia dos camins, quan molestaves en el poder establert, o l'exili o et desterraven. I els desterraments podien ser a prop o lluny. Un d'ells, el més proper, quan estava a Barcelona, el van desterrar a Sarrià, quan encara Sarrià no formava part de la ciutat de Barcelona. Personatge poc conegut, jo diria que des del restabliment de la democràcia, és a dir, que com recuperem la democràcia, recuperem alguna memòria, però una memòria una mica selectiva, perquè, com deia en Josep Lluís, ens deixem parts importants de la nostra història, i aquí en el segle XIX és un dels períodes que més hem tingut en l'oblit. Errades a principis del segle XX
tenia un prestigi més enllà de la seva ciutat i de la seva comarca. En l'any 1922, la ciutat de Barcelona li dedica un carrer a la Vila de Gràcia. Madrid li dedica un carrer molt cèntric durant la Segona República. Tots dos carrers avui dia existeixen d'una forma ininterrompuda des que es va posar el seu nom. A Barcelona va superar la dictadura de Primo de Rivera i va superar el franquisme. I a Madrid va superar el franquisme. Per quina raó? Doncs que el nom d'Abdó Terrades, les autoritats de moment no el coneixia. Els devia semblar que era qualsevol cosa menys un republicà i durant la seva joventut un revolucionari que va participar en totes les mogudes que van haver-hi a la ciutat de Barcelona. Per tant, aquest desconeixement d'Abdó Terrades és perquè possiblement com a país no hem fet els deures de recuperar en aquells primers lluitadors com Abdó Terrades, que va ser un combatent pels valors republicans, democràtics i socialistes. Perquè en definitiva, en aquell període, Terrades defensava la democràcia. És a dir, com bé s'ha dit que hi havia un vot censitari, ell defensava el sufragi popular. És a dir, defensava els valors democràtics. A mi m'ha interessat centrar aquest llibre en la seva etapa d'alcalde, precisament per donar valor a això que ha dit en Josep Lluís, que va ser el primer alcalde que hi va haver a Catalunya i a l'estat espanyol que es considerava republicà i socialista. Per tant, ens trobem en el primer de tots. I això jo crec que té un valor important, tot i el breu temps que va exercir, destacar ha estat el precursor del que podríem dir va ser després, al llarg dels anys, el municipalisme d'esquerres, el municipalisme progressista. Perquè tot i la brevetat dels seus mandats, ell destaca uns certs valors que després veiem que van evolucionant, però que valors que el municipalisme progressista i d'esquerres ha defensat al llarg de la història, ens els trobem ja en aquesta breu etapa d'Abdó Terrades. Són dues etapes. El 1842 és alcalde només un mes. Per quina raó? Doncs perquè la seva elecció va molestar en el poder establert a nivell d'estat, que eren els progressistes, amb l'Espartero de regent al capdavant, i els progressistes de la pròpia ciutat i de la pròpia demarcació. Perquè Terrades es va presentar en les eleccions amb un programa que hi havia dos elements que no els agradava als que governaven fins a aquell moment, que eren els progressistes. Una, que plantejava la transparència dels comptes municipals, una cosa òbvia, que els ajuntaments democràtics a partir del 79 va ser una de les primeres coses a introduir, es va comprometre que cada mes publica els comptes municipals. Això desagradava moltíssim a l'alcalde i govern sortint, i una altra era les seves idees fiscals. Ell ja defensava en aquell moment una fiscalitat progressiva. I per què dura només un mes? Perquè és destituït fins a 5 vegades. 5 vegades és destituït i 4 vegades torna a ocupar el càrrec. És destituït formalment perquè no va jurar fidelitat al regent. És a dir, va ser un motiu, diguem-ne, legalista, en el qual es van basar per la seva destitució. En un mes, que van haver-hi 8 sessions municipals, ell només en pot presidir 4. I en aquest mes hi ha algunes idees, algunes iniciatives que cal destacar i que posen en valor el pensament
d'ambdós Terrades. Una primera, la institucionalitat. Ell, quan és jutjat, perquè la 5a vegada que és destituït, no només és destituït, sinó que és empresonat 30 dies en el castell de Sant Ferran de Figueres i després 30 dies a la presó de la ciutat fins que és jutjat. És jutjat i defensat per un advocat moderat, és a dir, l'antítesi del seu pensament, era un terratinent, un hisendat empordanès, que en fa una defensa aferrissada i defensant la honorabilitat i la injustícia que era la seva destitució. Defensa que aconsegueix la seva absolució que després és recorreguda i desestimada. I en aquest judici hi ha una frase d'Ambdós Terrades que jo la considero molt important i que jo crec que ha tingut molta força en el municipalisme una vegada restablerta la democràcia. I és la defensa de la institucionalitat. Ell, el primer dia de ser alcalde, fa eliminar una ensenya partidista que hi havia en la façana del Teatre Municipal, el que avui és el Teatre Museu del Pi. Els progressistes tenien penjada la seva ensenya sota l'escut de la ciutat. I ell considerava que en un edifici municipal no hi havia raó, no tenia sentit que hi hagués cap ensenya partidista. El que havia de prevaldre era l'ensenya de la ciutat. I en el judici hi ha una frase seva que diu jo no soc l'alcalde d'un partit, sinó el patriarca de tots els ciutadans. És a dir, aquesta idea que en el municipalisme, i jo crec que el municipalisme progressista, sobretot en el nostre país, ha fet seva, és ser l'alcalde de tothom. És a dir, et presentes per un partit polític, amb un programa, a l'hora d'exercir el càrrec, no ho fas ni en sectarisme, sinó que ho fas amb una voluntat de governar per tothom. En un personatge com Ambdós Terrades, que quan és alcalde la primera vegada encara no ha complert els 30 anys, aquesta idea de ser l'alcalde de tots, quan ell venia, feia pocs anys, de les Bullangues de Barcelona, que havia participat en la crema d'algunes esglésies de la capital del país, aquesta posició, diguem-ne, de moderació, jo crec que és un valor que cal posar i enaltir. La seva segona etapa ja és una mica més llarga, no arriba a 10 mesos, però 10 mesos que donen i permeten tenir una idea una mica de la seva personalitat, del tipus de gestió o model d'alcaldia ell volia dur a la pràctica. D'aquí es desprèn una primera idea. Va ser un alcalde pragmàtic, un home que venia de les mogudes que ell venia, va exercir amb un gran pragmatisme, però això sí, amb uns ideals molt clars i amb una clara consciència social. Però va ser un alcalde en tots els camps en els quals es va moure, doncs hi havia aquesta idea de pragmatisme que jo crec que el municipalisme, també d'esquerres i progressista en aquest país, l'ha fet molt seu, és a dir, amb consciència social, amb ideals, però buscant per damunt de tot una bona gestió. I en aquests 10 mesos es demostra la seva bona gestió, es va poder exercir aquesta transparència dels comptes municipals, aquesta fiscalitat progressiva que ell ho fa bàsicament en aquells anys, i a la ciutat de Figueres hi havia un institut, que és el segon institut més antic d'Espanya, i amb això no ens guanyeu amb l'antiguitat de... amb altres coses sí, però en tenir el segon institut més antic d'Espanya, no. Però aquest institut
a diferència dels que vivien a les capitals provincials, havia de pagar l'Ajuntament. I a l'Ajuntament li costava 50.000 rals. No treien els recursos dels arbitris que posaven en determinats productes. En aquella època, sobre el pa hi havia un arbitri municipal, sobre la carn, sobre el peix, sobre les begudes, i ell, ja en la campanya electoral, es va comprometre a eliminar l'arbitri sobre el pa, perquè deia que el pa el menjava sobretot els més pobres, la gent més necessitada. I no només es va comprometre, sinó que ho va fer, va eliminar l'arbitri sobre el pa i, a més, va fer que l'Ajuntament fabriqués pa per poder donar o vendre a preus molt assequibles a la gent, però es va trobar que amb això perdia 50.000 rals, i 50.000 rals que anaven en detriment del finançament de l'institut. Com recupero aquests 50.000 rals? Molt senzill. Aquests 50.000 rals van sortir de pujar els arbitris sobre la carn i el peix, que era el que menjava la gent més benestant. I deia que aquesta gent, que a més eren les que més es beneficiaven de l'institut, perquè l'institut en aquells temps només estudiava els nois, sobretot nois, i alguna noia, però les noies solien anar en escoles de monges. Per tant, en aquestes famílies havien de finançar el que es perdia amb l'eliminació de l'arbitri sobre el pa. I això dona lloc a un discurs seu, que jo en el llibre el reprodueixo, que em sembla d'una gran bellesa i d'una gran profunditat. I és que quan inaugura el curs acadèmic de l'any 1854 a 1855, ell fa una proclama per l'educació pública i gratuïta. Mitjans del XIX, una fita que no s'ha aconseguit fins fa pocs anys, és a dir, fins ara en el restabliment de la democràcia, doncs ell, a mitjans del XIX, fa una defensa aferrissada de l'educació pública i gratuïta i ho justifica amb un discurs que té un contingut social molt i molt important. Sembla que el laicisme n'ha parlat d'en Josep Lluís. Ell, amb una gran formalitat, defensa aquesta separació de la cosa pública dels afers religiosos, però no treu, a part de pagar la sopa amb els pobres que en tornen d'una romeria, no treu que alguna vegada financi obres a dins de l'església parroquial. I ho fa per qüestió d'higiene. És a dir, en aquells moments la parròquia tenia uns problemes de salubritat i ell s'avé a fer-hi obres perquè diu que per damunt de tot hi ha la salut de les persones i que, per tant, com a representant del poble, el que ha de fer és que aquells que creguin i vagin a missa, com a mínim ho facin en condicions òptimes de salubritat. Però, en canvi, no assisteix a cap ofici ni a cap professor i és de mirar amb la formalitat amb la qual justifica la seva absència. És a dir, normalment el castell tenia un governador militar, que això va pesar molt en les relacions Castell-Vila en aquests moments. Ell sempre excusa la seva assistència en pro de les seves idees i d'una forma tan natural. Cosa que ara en democràcia no hem fet tant. És a dir, no hem fet tant. Jo mateix com a alcalde vaig assistir a tots els... i no soc creient, soc agnòstic, però quan hi havia l'ofici de la festa major, anaves a presidir l'ofici. Entenies que això estava per damunt de la religió, que era un acte, un costum que s'havia adquirit aquí
jo crec que hem estat molt més suaus que en aquells moments a tot errades plenament corrent. També va ser un defensor de l'obra pública, fomentant l'obra pública, perquè tenia clar que fent obra pública creava llocs de treball i combatia l'atur i podia donar feina als jornalers. I un element molt important, defensava l'autonomia local. I aquí sobretot surt amb el tema de la milícia nacional, que és una història interessant, molt desconeguda. La milícia nacional era un cos armat ciutadà que era, en alguns períodes eren els mateixos membres que s'autoregulaven i que s'elegien entre ells i que n'hi havia a cada municipi important i no tan important, la milícia nacional solia estar molt extesa en molts municipis, doncs era un cos armat que en aquells anys solia ser utilitzat molt en els combats contra els carlistes i era un element en aquest sentit de propi suport a l'exèrcit. Però ell es va trobar, a la primera vegada que és alcalde, que és destituït 5 vegades, que molt destitueixen. Li envien l'exèrcit des del castell a agafar-li la vara de mando, no allò de dir, que entregués la vara de mando. Clar, ell es troba que en aquest mes de gener només té al seu costat a 20 milicians i opta per no enfrontar-s'hi. Diu, 20 milicians davant d'un exèrcit, evitem la sang. Però en canvi la segona vegada que és alcalde, que és el 1854, al cap de 12 anys, la seva primera idea és hem de comandar la milícia nacional. No en tinc prou en ser l'alcalde, sinó que també haig de ser el comandant de la milícia nacional. I efectivament aconsegueix ser el comandant, guanyar les eleccions en el propi cos, potència en la milícia en la pròpia vila, crea un segon batalló que el comanda el seu alcalde segon, que és Joan Tutau, que va ser ministre d'Hisenda en aquesta primera república tan efímera. Primera república que va tenir 3 ministres empordanesos, Espalat de Francesc Sunyer Capdevila d'Ultramar, Ramon de Nou Viles, que va ser ministre de la Guerra, i Joan Tutau, ministre d'Hisenda. I l'Estanislau Figueres tenia de secretari particular a un figuerer, Joan Maria Bofill, que per tant aquesta unió Camp de Tarragona-Figueres també ve d'aquesta relació molt estreta que tenia el president Estanislau Figueres, en Joan Maria Bofill, que era un republicà i va ser alcalde en el tombant de segle entre el XIX i el XX. Ell, en aquest temps i comandant la milícia nacional, defensa sempre l'autonomia local, és a dir, vol evitar la ingerència dels poders governatius, els caps provincials, el cafè polític que se'n deia en aquells moments. Quan cansat abandona la milícia nacional i tots els entrebancs que li posen, al cap de pocs dies, doncs l'exèrcit torna a baixar per fer la darrera destitució que l'obliga a anar cap a l'exili, cap a Perpinyà. En aquests breus períodes de temps, com deia, s'hi veu en la seva trajectòria com a alcalde doncs tota una sèrie de valors, tota una sèrie de pensaments, de maneres de fer, que, com deia al principi, al cap dels anys, quan el municipalisme d'esquerres i progressista ha governat a les nostres viles i ciutats, veiem que ha anat desenvolupant moltes de les idees de Terrades que tenia en aquells anys. Tot Terrades, si hagués viscut, no hagués mort tan jove, hagués arribat a la primera, amb sols el temps de la Primera República, segur que hagués arribat
doncs, siguin un dels líders d'aquesta primera república, que va ser molt i molt efímer. De Terrades és, per tant, un personatge, i en aquest llibre jo el que he volgut és poder explicar a Tarragona, explicar-lo en llocs de fora de l'Empordà, perquè em sembla que és un personatge prou interessant, és un personatge que cal recuperar, agafar el fil, perquè ens explica un temps d'un país, és a dir, aquesta meitat del XIX, el qual moltes coses varen començar, i és el punt de partida de molts moviments, és el punt de partida del republicanisme en el nostre país, és el republicanisme federal en aquells anys, i això es dona bàsicament en l'Empordà per una de les raons que tu has esmentat, per aquesta proximitat amb França. Quan Josep Soler i Vidal va fer el seu llibre sobre de Terrades, que Soler i Vidal era un personatge que venia del temps de la Segona República, havia estat en el PUM, em sembla que havia estat el Partit Comunista Català, el Jordi Arquer, després havia estat al Sud, després havia estat a Mèxic el Moviment Social d'Emancipació Catalana, i després havia estat company nostre, el Partit Socialista de Lliberament Nacional dels Països Catalans. Exacte. Doncs la presentació que em va fer, que és un llibre, a més molt interessant, fet d'una forma molt abrandada de defensa de les Terrades. A Fires el va presentar l'Ernest Lluch, i de la seva presentació em va sortir un llibret que es va titular Una teoria de l'Empordà, en el qual l'Ernest venia a explicar algunes de les raons per què aquests moviments havien arrelat a l'Empordà. Una de les raons, el tema de la proximitat amb França, i el fet que famílies benestants, la família de Terrades es guanyava bé la vida, enviaven els fills a estudiar a França, perquè a França les idees més lliurepensadores que circulaven en aquells moments les feia més atraents per a aquestes famílies que ja eren d'un pensament més avançat. I en Terrades, en el temps que passen els jesuïtes, aprèn, veu dels valors de la Revolució Francesa. Els valors d'igualtat, llibertat, fraternitat, ell els veu d'una forma molt forta en aquest temps a França, i també això li permet les lectures, moltes lectures que encara no arribaven a l'altre costat de l'Albera. I ell diu que n'aprèn tant d'aquelles coses amb les quals comparteix, però que també n'aprèn d'aquelles ensenyances de les quals està en contra, és a dir, que està en contradicció. La proximitat amb França és un element molt important que genera tots aquests personatges que hem esmentat, i un altre molt important, Narcís Monturiol, coetani de Terrades, més conegut pel tema del submarí, però que va ser un republicà que, a més, en un determinat moment anava més enllà de Terrades, perquè volia participar en l'aventura de la nova vicària, d'aquest socialisme utòpic de Cabet, i que Terrades l'adverteix que vegi en compte, és a dir, d'una forma allò de prudència, no? I ho fa en un sentit, li diu, és que si això fracassa, que té moltes possibilitats que fracassi, serà un flac favor que faràs al moviment. És a dir, hem d'aconseguir que aquestes idees vagin avançant a poc, però que es vagin afiançant. Aquest gran salt que es volia fer amb el socialisme utòpic, ell ja hi veia que no arribaria a bon fi, diu, i si acaba fracassant, acabarà perjudicant a tot el moviment. Per tant, una altra de les raons, i jo crec que també el republicanisme federal va ser important a l'àrea de Tarragona, i això ho sostenia l'Ernest Lluch, pel tema de la vinya. És a dir, aleshores deia que els pobles en vinya generaven
eren pobles més urbans, més allunyats del pensament rural, que les relacions comercials que generava la vinya, la producció del vi, feia que hi hagués més contacte amb aquests territoris, amb les grans ciutats. Per tant, hi havia una visió més urbana que no el ruralisme que hi pogués haver en altres comarques, en altres contrades. Allà, per exemple, el carlisme era fort a les comarques de l'interior. I el tema de la vinya, que també és un tema important aquí, segur que també ha estat un dels elements força que aquests moviments arrelessin en primer lloc en aquests territoris. Per tant, en Torrades, amb tot l'efímer que va ser la seva vida, va deixar un pòsit que malauradament, tot i que en els primers anys els seus seguidors, els que van continuar en el moviment republicà, el van tenir sempre present, i als anys 70 li posaven el seu nom en el batalló de la Milícia Nacional. Més tard, a Barcelona, a Madrid, tenia un nom d'un carrer. Fins i tot a la seva ciutat, avui en dia, no és que sigui gaire més conegut que pugui ser-ho que en altres llocs, en quant al seu pensament polític i les seves idees. És més conegut per elements de la cultura popular, perquè la cultura popular va fer que els dos protagonistes del Rei Mico Micó són els gegants de Figueres, amb imatge de reis, és a dir, amb imatge monàrquica, porten de nom Genet i Justa, els protagonistes del Rei Mico Micó. I a Figueres hi ha un cap gros, que també és la figura de Torrades. Per tant, és més present en la cultura popular que no en el coneixement dels seus ideals. Però jo crec que és d'aquells personatges que val la pena recuperar, perquè venim de lluny, hi ha idees i valors, els valors republicans, democràtics i socialistes, que venen de molt lluny i en temps molt difícils i complexes, perquè en aquell temps era molt complex defensar aquestes idees i aquests valors. La política, la complexitat d'aquell moment així ho feia, i així ell ho va pagar-ho amb la seva pròpia pell, doncs el seu món avançat en aquella època, però són personatges que jo crec que és el que es puguin conèixer arreu del país. També un motiu pel qual i vaig demanar al president Illa que fes el pròleg, perquè així li donaria un aire de país, és a dir, president de la Generalitat, un pròleg d'un personatge que la meva idea no es quedés en el localisme de la seva ciutat natal, sinó que pogués ser vist arreu del país com un precursor, com un avançat en el seu temps, en la defensa d'uns ideals que són els que ell va defensar en vida. I, per tant, molt agraït de poder-ho explicar al costat de Josep Lluís i de Zacaries i de vosaltres, doncs, portar les dues Torrades a Tarragona, que avui en dia és més fàcil que fa 40 anys. Molt bé. Bueno, ara tinc la paraula a vosaltres si així voleu. Una pregunta, començaré jo. Clar, aprofitant, llegit i disfrutat perquè el Josep Lluís i el tema de la Milícia Nacional a mi, ostres, em pot fer una mica com és també un element de debat polític i de lluita política interna, doncs entre conservadors, progressistes, liberals, progressistes, etc. I per tant, doncs, dedicar-me en aquest manifest. Hi ha una cosa que he anat buscant i mirant i el nom, perquè Abdon i no Abdó, és a dir... És català. Ja, no, sí, però és a dir, tu t'has referit també sempre com Abdó. Sí.
però és un altre tot. Aquest signava com a Abdon. Però a més, és a dir, el tema de la llengua també és un tema que potser podríem parlar, no? És a dir, doncs com, bàsicament, la seva obra, molt bona part de la seva obra és en castellà i en català, que és el sembla el tema del Ribe Comicó, etc. És a dir, la poesia també és un poeta, és un personatge gairebé del 400, no? És a dir, sembla que ho toca tot, és a dir, doncs... I per tant, aquesta pregunta em va sortir en algun moment... I és curiós perquè sempre em deien Abdó, és a dir, tot no sona després que Abdon és igual de català que Abdó, i jo he conegut recentment dos joves que es diuen Abdon. I més allò, al principi em sonava, no, Abdon, i vaig ser que em van fer veure, només que Abdon és català, és com dir Ramon, no diguem Ramó, diguem Ramon. I ell, bàsicament, perquè signava així, Abdon, i en el llibre hi ha la seva signatura, amb el Abdon, i Terrades amb va, que a vegades es catalanitza amb B, i el cognom s'ha deixat tant com ell l'utilitzava. Jo crec que hi ha una frase que reprodueixes en el llibre, de l'historiador Josep Termes, que podríem dir que sintetitza tot el llibre quan presenta Abdó/Abdon Terrades, com diu literalment el primer cabdill popular de la Catalunya moderna. La paraula cabdill, evidentment, no acaba de sonar prou bé, avui en diríem líder, però, efectivament, vol dir que situat en el seu context, el primer nom que exerceix funcions de lideratge ideològic i polític a tot Catalunya és justament el Terrades, I jo crec que... molt ben precisat. I jo crec que tenia una capacitat de penetració, és a dir, el que avui diguem un líder, una persona empàtica, és a dir, que tenia molts seguidors, és a dir, que era veritablement cantill, avui sona estrany, però en el llenguatge del XIX, és a dir, si el situem en la seva època, però com molt bé dius, situa molt bé el que era el personatge. Als anys 30, per exemple, quan es parla de Macià, parlen del cabdill, el nostre cabdill Macià. No sé si la paraula llavors habitual, passa que després va quedar transversada quan el cabdill es va convertir en caudillo, no? Però això seria una altra història. I van perdre les ganes d'utilitzar-lo. Molt bé, per tant, podeu comprar el llibre si ho considereu oportú i l'autor segur que us el signarà. Molt bé. Moltes gràcies. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta la Senyoreta